I ara volem parlar precisament d'un dels temes que ens ocupa tant informativament a la ciutat com, ara ho estàvem parlant també al programa Fons Minuts, i és que volem parlar de la biblioteca de Can Casacoberta, la biblioteca que porta tancada 2 anys i mig i que fa poques setmanes va constituir una plataforma Can Casacoberta oberta, i sembla que aquesta pressió està començant a donar els seus fruits. En parlem avui amb la Núria Sabater, que és portaveu de la plataforma. Núria, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Benvinguda al 360. Escolta, avui s'havia organitzat la manifestació de demà, avui hi ha hagut una roda de premsa amb una sèrie d'explicacions. Es manté? Es manté la convocatòria, i ja hem dit que farem diverses accions fins que Casa Coberta no estigui oberta. Així que llavors, la de demà, i properament, a finals d'abril, ja estem pensant fer una altra mobilització i anar fent fins que finalment s'aconsegueixin tot el que es demana, que és molt més que l'obertura de la biblioteca i que s'obri la biblioteca. En què consistirà la mobilització de demà? La mobilització de demà està pensada en un inici, és una manifestació, però que el punt de trobada és a 5:45 a Pompeu Fabra amb la Creu, i allà es baixarà fins a Casa Coberta per carrer Marina Enric Borràs, i davant de la biblioteca es llegirà el manifest i es farà un compte a comptes. Un manifest que té 5 punts, no? que ara comentarem. El primer és que es prioritzi l'obertura de la biblioteca, però com hauria de ser no? aquest procés de reobertura, les obres que s'hi faran, segons el vostre criteri, quin és el camí que hauria de seguir? Ara, el problema és que fins a data d'avui sempre t'han dit, per premsa, has conegut, no, s'obrirà tal dia, s'obrirà tal data, hi ha tal problema, hi ha tal... I cadascú t'ha anat explicant coses diferents. Aleshores, realment, després arribava aquella data i no havia passat res. I a més, començaves a indagar, i fins i tot les obres que s'havien de fer, que han de té un procés de licitació, de... no s'havia fet res. Aleshores, allò no hi havia una priorització per cap dels governs que ha passat en aquests 2 anys i mig per fer una obertura a la biblioteca, perquè si no, en 2 anys i mig estaria oberta. Un equipament bàsic per a la ciutadania que estigui aquest temps tancat no és lògic. Aleshores, clar, el nostre procés és que es vagin dient dates i que realment es mullin i diguin, i també ens diguin quins són els problemes, perquè avui t'han dit, sí, ja la coberta, ja una part s'ha arreglat, hi ha una altra part que s'ha d'acabar, però es pot obrir sense això. Després, el gran problema és la climatització, un mal endèmic de la biblioteca que fa anys que pateix i que fins ara no s'han posat les piles per fer una contractació, per fer un canvi. I clar, et planteges, però si és un mal endèmic de la biblioteca que fa anys que el pateix, com és que han trigat tant de temps en fer el projecte i en fer el concurs? Que han fet aquests 2 anys i mig? I que han fet anteriorment? Perquè també és una deixadesa de manteniment, una porta que es cau, és un còmput de coses. I ara, doncs clar, també ens han dit que s'havien fet petites intervencions, que s'havia estat treballant, però són intervencions molt menors, com col·locar endolls, com col·locar llums, que estan molt bé, i és bo que es facin, però són intervencions que es podrien haver fet anteriorment i fins i tot en períodes que la biblioteca està tancada. Aleshores, nosaltres el que volem és que prioritzin i que realment aquest procés que s'ha iniciat ara acabi i que s'obri la biblioteca. Què significa que estigui la biblioteca tancada? Moltes coses. Perquè clar, tothom pensa la biblioteca com un espai d'estudi o per anar a fer consulta, però és molt més. En la biblioteca es fan actes culturals, és un espai on la gent té un accés lliure i gratuït a tot tipus de cultura, perquè tens llibres, es fan petites obres de teatre, es fa una introducció als infants a la lectura, però també per la gent gran. És un refugi climàtic per molta gent. Normalment sempre sentim allò de els anuncis de la tele, que la gent gran, quan faci calor, que poden anar a la biblioteca, etc. Si està tancada, com poden anar a la biblioteca? No, és impossible. Després també és un espai, la biblioteca, que a l'accés amb wifi i ordinadors molta gent que no en té a casa o que no en sap utilitzar segons quins programes, tu vas a la biblioteca i pots tenir accés. Ara fins i tot que molts estudiants fan classes online o tenen que fer exercicis online, etc., l'espai de la biblioteca és més necessari que mai. Sempre estan dient que s'ha de reduir l'escletxa digital i tens un espai que ajuda a reduir aquesta escletxa tancat. És molt més que un dipòsit de llibres, és un punt de trobada, un lloc d'estudi, són moltes coses.
Clar, perquè també demaneu l'ampliació dels horaris, per exemple, o replicar en altres espais activitats culturals que es feien a Can Casa Coberta mentre hi hagi les obres. No només activitats culturals, sinó estudis. És a dir, la gent a les sales d'estudis actualment està la del Carme, que ja hi era, però la sala d'estudis dels horaris que feia a Casa Coberta, per exemple, en èpoques de selectivitat, d'exàmens, que obria fins més tard, no hi ha un altre espai. I s'ha demanat avui, precisament, si pensaven trobar unes alternatives. Ah, no sé, no ho hem pensat. Sí, clar, no ho has pensat. I després diuen, sí, però les activitats que es feien, es fan a Canyador, no? Canyador té les seves activitats i ara la gent de Casa Coberta es veu obligada a anar a les altres biblioteques a fer aquestes activitats, de tal manera que està saturant els altres serveis de les altres biblioteques. Per exemple, a Canyador, tu ara intentes entrar a una activitat de nens, per donar un exemple, i és impossible. És com obren les places, a més amb tot això del Covid, que és com més en places que has de reservar, que no hi ha tant, i és impossible. A més, Casa Coberta, al ser la central, també té uns espais més amplis que les altres biblioteques, moltes tenen uns espais més reduïts. I clar, tens a una sèrie de gent que va deambulant per tota la ciutat, a la recerca, buscant espai per estudiar, per connectar-se a internet, per llegir el diari, per buscar un llibre, qualsevol cosa que abans feia a la biblioteca. I clar, uns mesos dius, d'acord. Després va haver-hi la pandèmia, que no es podia anar a la biblioteca, etcètera, dius, vale, però 2 anys i mig? Núria, breument, que se'ns acaba el temps, jo et preguntaria, us esperàveu fa unes setmanes que, quan vau crear aquesta plataforma, que hi hagués aquest ressò? Ja no només ressò ciutadà, que n'ha tingut molt, sinó realment reacció política, reacció administrativa, us ho esperàveu? No pensàvem que seria tan ràpid, perquè realment va ser publicar la plataforma, el manifest, era a principis d'abril. La setmana passada sortia a la pàgina web on es podia adherir la gent. Ja tenim prop de 1.000 persones i entitats adherides, que són moltes, en tan poc temps. I, a més, la reacció, no? De seguida, una roda de premsa, anem a explicar-ho, i després la contractació, que al mes de gener s'havia acabat la licitació, s'havia tancat el període de presentar la documentació per part de les empreses, no s'havia fet res, i de sobte, dimecres, just abans de Setmana Santa, ja es decideix quina empresa és i se li comunica qui és, i avui, a les 10 del matí, es formalitza la contractació. És a dir, ha estat com rècord. Això realment no ens ho esperàvem. I realment dius, ostres, doncs hem de continuar fent pressió perquè vagin fent els diferents punts i realment s'obri. Doncs Núria Sabater, portaveu de la plataforma de Can Casa Coberta Oberta, moltes gràcies per seguir amb nosaltres, gràcies per aquesta feina de pressió i que vagi molt bé demà. Moltes gràcies. Fem una petita parada per la publicitat i tornem de seguida. Fins ara mateix.